Bueno, primero de todo, saludar a esta Badalona insumisa, rebelde, que consiguió, como nadie, demostrar cómo se echa al Partido Popular de nuestras vidas. Cómo es desde la unidad, cómo es desde la fraternidad, cómo es desde la lucha de la igualdad que se echa al Partido Popular de Xavier García Albiol. Y se lo echa no diciéndole a la gente que del Partido Popular se puede desconectar. Se le echa echándolo. Se le echa echándolo. Y quiero saludar especialmente a Owen Jones y a Malenchón porque ha recordado una historia preciosa. Las historias de la libertad, las historias de la igualdad son grandes historias de la fraternidad. Efectivamente, en la liberación de París participaron republicanos españoles y republicanos catalanes, con unas divisiones que tenían nombres que a mí me parecen maravillosos. La división Don Quijote o la división Sancho Panza, porque contra el fascismo todo, hasta Don Quijote y Sancho Panza. Y el general nazi que había ocupado París explicaba en sus memorias de esa noche de la liberación de París, que en esas calles de París por la noche se escuchaba una canción, y esa canción se llamaba Ay Carmela, una de las grandes canciones de la resistencia española. Y estas son las historias de la fraternidad, porque cuando aquí se declaró la Segunda República, en las plazas de Badalona, en las plazas de Sabadell, en las plazas de Barcelona, se cantaba la Marsellesa. Porque las canciones de la libertad son canciones de todos los pueblos y todos las cantamos conjuntamente. Por tanto, gracias por esta historia de fraternidad. De hecho, si algo han sabido siempre, absolutamente siempre las clases populares de este país, las clases populares de Cataluña, es que no hay libertad sin igualdad y que la libertad y la igualdad no se pueden construir sin la fraternidad de todos los pueblos. Es la fraternidad lo que nos hace fuertes como pueblos y no la división. La división nos hace débiles como pueblos. De hecho, eso está escrito en el frontispicio de todas las luchas de este país, desde que vosotros protagonizasteis la revolución más maravillosa de la historia de la humanidad. Esa revolución que Michelet decía, llama cómo debiste ser cuando tus cenizas arden todavía. Bien, pues quería... Pero el problema, y cuando hablamos de reconciliación, y cuando hablamos de recoser, y cuando hablamos de salir de los bloques, y cuando queremos construirnos a favor de nosotros mismos y no contra nosotros mismos, es que a veces hay demasiados que han olvidado esa verdad absolutamente esencial de las clases populares, la verdad de fraternidad, igualdad y libertad. Y la olvidan, y nos apena que la hayan olvidado, la olvidan cuando un partido socialista sigue el mismo camino o incorre en el peligro de seguir exactamente el mismo camino que ha seguido Manuel Valls. Manuel Valls, primer ministro de Francia socialista, aquel que aprobó una reforma laboral en Francia que copió de una persona llamada M. Rajoy, pues ese señor, que era socialista, vino a Cataluña y ha venido a Cataluña primero a hacer campaña para Ciudadanos y hoy para el Partido Popular, señalando el camino de la crisis del socialismo europeo, el camino peligroso que puede seguir también el socialismo en Cataluña, haciendo que un voto a Iceta se convierte, lamentablemente, en un voto a Arrimadas. Me dicen que no me oís bien. No, vale. Sí, ahora mejor. Perfecto. Pero ese camino que también, lamentablemente, parece olvidar en cada momento Esquerra Republicana de Catalunya, quan pretén construir majories amb un president, Carles Puigdemont, que ens explica que el model de Catalunya és l'estat d'Israel. En aquell moment, Carles Puigdemont ens explica que el dret a decidir pot servir pels catalans, però no pot servir pels palestins. I, de nou, la llibertat i la igualtat no es construeix sense la fraternitat. No hi ha llibertat, no hi ha igualtat sense fraternitat.
I front a això nosaltres som la Catalunya insubmisa, la Catalunya que no nega el combat dels altres pobles, sinó que agafa el testimoni, el llegat del combat de tots els pobles del món i el fa seu per transformar la realitat també a Catalunya. La Catalunya que front als blocs ja hi ha una majoria real de canvi. Allò que suma més no és els blocs. No hi ha cap bloc que sumi més d'un 50%. Els blocs bloquegen, els blocs divideixen, els blocs ens atrapen com a país. La majoria que suma més en aquest país, i això ho sabem, i ho sabem perquè representa el país real, és la majoria de les forces progressistes d'aquest país, la majoria que ens permetrà reconciliar-nos com a país i la majoria que ens permetrà sortir d'aquesta situació on ens han col·locat amb més progrés social, amb més progrés nacional i canviant de veritat la vida de les classes populars que estan en el cor de tots i totes nosaltres. Però és veritat que aquest camí de produir efectivament un govern del canvi, un govern que no sigui dels blocs, un govern de la reconciliació, un govern transversal que posi la gent en el centre i no expulsi la gent del seu país, és cert que aquest camí és un camí que passa necessàriament per nosaltres. Passa necessàriament per un gran resultat de Catalunya en Comú Podem el dia 21. I és així perquè quan escoltem altres portaveus de forces que reclamen progressistes, no podem deixar d'al·lucinar. Ahir, Marta Rovira ens va dir a nosaltres que o sumàvem amb el partit de Carles Puigdemont o res. Alguns estan tan acostumats a doblegar-se a la dreta que es pensen que tots ens doblegarem a la dreta. I això no passarà mai. I nosaltres l'intentarem explicar d'una altra manera perquè alguns recobrin el sentit del que vol dir ser una força progressista i del canvi en aquest país. Li explicarem a la senyora Marta Rovira. O estàs amb els que no han posat ni un sol euro per a escoles bressols en aquest país, o estàs amb els que des de Barcelona hem posat 40 milions d'euros d'escoles bressol. O estàs, Marta Rovira, amb aquells que hem pujat un 35% les beques menjadors en un moment on el 30% dels nostres fills i filles viuen en risc de pobresa, o estàs amb les polítiques que posen els nostres fills i filles en el centre del país, o amb els que han creat 7 nous barracons a les escoles públiques enguany. Esquerra Republicana de Catalunya, decidiu d'una vegada si voleu construir un país amb la gent o un país contra la gent. Ja no podem esperar més. És el país que té pressa. Són els... Pot ser que faci tant temps que esteu governant en Convergència que heu oblidat coses bàsiques. Fa poc tenia un debat amb un membre d'Esquerra Republicana. I era d'esquerres, no li negaré. I el que em va dir explicava clarament, no ho deia amb cap mena de mala intenció. Jo li estava parlant que en aquest país hi ha un 30% dels nostres fills i filles que viuen en risc de pobresa. Que en aquest país hi ha més d'1 milió de persones que viuen en risc de pobresa. Que en aquest país hi ha mig milió de persones que no té feina i un altre mig milió que té feina i no pot arribar a final de mes. Que en aquest país hi ha 200.000 famílies que no tenen cap cobertura social. I va haver un moment que em va dir: però Xavi, tu creus que el problema que tenim ara és aquest? I li vaig dir: el problema el vam començar a tenir quan una força que es diu d'esquerres es va pensar que això ja no era un problema. Aquí ens vam fer dèbils com a catalans i catalanes. Aquí ens vam començar a dividir com a catalans i catalanes. Aquí ens vam fer vulnerables davant dels atacs
del Partit Popular. Perquè, efectivament, un altre dirigent d'Esquerra Republicana ho explica claríssimament, amb una frase que faig meva, que diu: maleïdes les pàtries, per catalanes que siguin, que obliden els seus fills. Maleïdes les pàtries, per catalanes que siguin, que obliden els seus fills. Durant aquest període, Catalunya ha sigut el territori de l'Estat on s'han pujat més les taxes universitàries. 50.000 joves de Catalunya, perdoneu, 50.000 joves de Catalunya, ara sí, 50.000 joves de Catalunya han hagut de marxar de la universitat. I quan es diu han hagut de marxar de la universitat, expliquem clarament què significa. Expliquem clarament què significa, perquè a vegades parlem de números i hem de parlar de nosaltres, no de números, perquè aquests números som nosaltres. Això significa que jo era professor universitari quan un senyor anomenat Antoni Castellà, que va de números d'Unió Democràtica, que va de número 6 de la llista d'Esquerra Republicana, va proposar-li a un ministre, el ministre Wert del PP, que s'havien de pujar les taxes, perquè a vegades sí que dialoguen, a vegades sí que parlen, a vegades sí que dialoguen i a vegades sí que parlen. Es van pujar al 67% les taxes, però no només es va produir això. Es va produir un fenomen en el qual hi havia consellers de la Generalitat de Catalunya, consellers que deien representar tot el país, que li deien als nostres joves i a les nostres joves que el millor que podien fer era anar a servir cafès a Londres. Vergonya de consellers i vergonya de representants del país. Vergonya. Maleïdes les pàtries que obliden els seus fills. Jo en aquell moment era professor i me'n recordo dels mails que jo rebia. Me'n recordo de mails d'alumnes i estudiants que em deien: haig de deixar de venir a classe perquè tota la meva família està en atur i haig de buscar feina. I me'n recordaré sempre d'un mail d'abans d'un examen, on un estudiant em va dir: no puc venir a l'examen perquè aquesta nit m'han desnonat, a mi i a tota la meva família. El dia que les esquerres van oblidar que això era essencial, vam començar a tindre problemes en aquest país. I hem de reconstruir aquest país amb la seva gent. Perquè hem vist que els blocs obliden la gent. Hem vist debats entre candidates que era impossible estar a favor ni d'Inés Arrimadas ni de Marta Rovira. L'únic possible era estar a favor de Jordi Évole. Era l'únic possible en aquells debats. Debats en els quals no sabien ni la taxa d'atur. No sabien ni la taxa d'atur d'aquest país. No sabien quants barracons hi havia a Catalunya. No sabien quants barracons hi havia a Catalunya. No sabien el nombre de dones mortes per violència masclista. En el dia que no ho sabien eren 8. Avui ja són 9. Avui ja són 9. I no sabien això, ja no sabien res més. No sabien que a Catalunya cada dia hi ha 3 dones que pateixen una agressió sexual. Tampoc no sabien que a Catalunya l'escletxa salarial entre homes i dones està superant ja el 20%. Hi ha una bellíssima reivindicació d'aquelles classes populars de Catalunya i d'arreu del món que es diu a igual treball, igual salari. I això ja toca. Ja toca. I ens diuen que això va efectivament de blocs. Blocs que no sumen, perquè resten. Hi ha el bloc del que jo anomenaria, li diuen el bloc constitucionalista. Són els que s'han carregat tots els pactes constitucionals. Em sap greu, però no us ho mereixeu. Jo li diria el bloc de José María Aznar. José María Aznar, que feia molt temps que no parlava, i jo diria que no el trobàvem a faltar. José María Aznar, que feia molt temps que no parlava, va decidir, just abans de començar les eleccions, concedir una entrevista. I aquella entrevista va explicar que a Catalunya només es podien votar a 3 opcions polítiques. Per aquest ordre:
Ciutadans. És curiós, perquè un diria, va dir Ciutadans, per tant la preferència de José María Aznar és Ciutadans. Me'n recordo que quan això li vaig dir en un debat a Inés Arrimadas, li vaig dir, vostè és la candidata de José María Aznar, el senyor Xavier García Albiol em va parar, va dir, escolti, el representant del Partit Popular a Catalunya sóc jo. I vaig dir, amb això estem d'acord, és amb l'únic que estàvem d'acord. De fet, estic absolutament d'acord que la màxima demostració que el Partit Popular no vol treure cap vot a Catalunya és que vostè és el representant del Partit Popular a Catalunya. Va dir Ciutadans, va dir PP, està bé que digués PP en segon ordre, i va dir Partit Socialista de Catalunya. Aquest bloc, encara que expliquin que suma, no suma. Aquest bloc, encara que expliquin que els uneix una Constitució, és un bloc Frankenstein, absolutament Frankenstein. Aquest bloc és el bloc, efectivament, de José María Aznar, que significaria l'atac a l'escola pública, que significaria més precarietat i no menys precarietat, que significaria retallar serveis socials. I aquest bloc és el que no sortirà. Aquest bloc no sortirà, efectivament, per molt que el PSC pugui estar en camins equivocats. Però tenim també l'altre bloc en el qual tots els camins semblen dur a Convergència, a una coalició, Junts per Catalunya, que en realitat és una coalició entre Convergència i el PDeCAT, que té mèrit, coalicionar-se tan absolutament amb un mateix. I aquest bloc és un bloc que significa la consolidació de les retallades que es va produir en els pressupostos de Catalunya de més de 2.300 milions. Aquest bloc significa no saber que a Catalunya hi ha 1.000 barracons, i aquest bloc significa que mentre no saps que a Catalunya hi ha 1.000 barracons, per molt que diguis que fas polítiques per alliberar el país, acabes aprovant que es donin milions i milions a les escoles d'elit que separen per sexe de l'Opus Dei. Que aquestes sí que adoctrinen. Aquestes sí que adoctrinen. No hi ha... Aquest país no es construeix en blocs. Aquest país es construeix des de la seva absoluta diversitat, com una Catalunya mestissa, com una Catalunya que és gran quan es construeix precisament des de la diversitat, com una Catalunya que el dia 21 li dirà que no als blocs, construirà un govern progressista, i això li significarà al senyor José María Aznar, que ha vingut a ficar-se a la nostra casa, que aquest govern progressista serà el pròleg del canvi també a Espanya i a la construcció d'un govern progressista a Espanya. El millor que hauria fet José María Aznar era no venir a explicar-nos absolutament res. Però és cert, tenim una Catalunya que ha patit molt, que ha patit durant la crisi, que ha patit la insuficiència de polítiques socials, una Catalunya dividida, emocionalment colpejada, intervinguda, amb l'autogovern absolutament controlat, perquè aquells que ens deien que era possible desconnectar del Partit Popular, ara com ens expliquen que ens han col·locat el Partit Popular a la cuina de l'autogovern de Catalunya. Difícil d'explicar. Però també aquells que ens diuen que són alternativa del Partit Popular, com el Partit Socialista, difícil d'explicar que ets alternativa quan acabes sempre pactant amb el Partit Popular. No ets alternativa del Partit Popular quan acabes pactant amb ell o amb la naranja mecànica, que és la gran muleta també del Partit Popular. Un partit curiós, avui sentia que ells eren el partit de la regeneració, Ciutadans. Quan té la rara virtut, Ciutadans, de recolzar, dient que amb ells vindrà la regeneració, que acabarem amb la corrupció, té la raríssima virtut de recolzar en cada lloc el més corrupte. És a dir, a Madrid recolza la Cifuentes, a l'Estat recolza aquest senyor, que no sabem qui és, M. Rajoy, que és del govern més corrupte de la història d'Espanya, i mira que és un rècord complicat a vegades de batre, doncs l'han batut, i a Andalusia recolza el PSOE de les Eres. O sigui, en cada casa lo mejor, en cada casa absolutamente lo mejor. Bé, doncs aquesta Catalunya, que efectivament
ha de superar els blocs, aquesta Catalunya que s'ha de construir des d'un govern de progrés, aquesta Catalunya que ha de poder-se mirar uns als altres als ulls, es construeix, a vegades quan ens preguntem com produïm aquest recosir. Senzillament només cal que ens mirem el bo i millor de les nostres tradicions. Com recosim el país, com sortim de l'etapa que estem vivint en progrés. Com fem això? Doncs recordant el que sempre hem estat. Un poble que era gran en la mesura que es construïa a partir de les històries de tots els pobles d'Espanya i que avui es construeix amb la història de tots els pobles del món. Un poble que es construïa des de la diversitat i des del mestissatge i que això és el que ens feia forts i fortes en la capacitat de transformació social. Un poble que ha tingut en els valors progressistes, en els valors catalanistes de les seves classes populars, el bo i millor del país. Un poble que el 1919 produïa una lluita gloriosa de la canadenca per aconseguir que Catalunya fos un dels primers llocs del món on s'aprovaven les 8 hores. I ho feia no pel poble de Catalunya, ho feia per totes les classes populars d'Espanya. Aquest poble ha sigut gran quan ha estat a l'avantguàrdia del canvi a Espanya. Aquest poble ha sigut gran quan des de la seva diversitat ens hem construït com a poble. Aquest poble ha sigut gran quan ha tingut clar que abans que res hem de ser poble. Ha sigut gran quan ha tingut clar que abans que res hem de romandre fidels al poble, a tot el poble, no a una part del poble, a tot el poble de Catalunya. Aquest poble que està fet de la suma de milions d'històries de cada un dels seus habitants ha estat gran quan ha sabut que la llibertat es construeix amb igualtat i fraternitat. I el camí de la llibertat i de la igualtat i de la fraternitat el dia 21 de desembre es diu Catalunya en Comú Podem. I ho diré amb les paraules que també aquest poble va cantar en els moments de canvi, al igual que a França es cantava la Carmela. Alors, els enfants de la patrie, les jours de gloire est arrivé. Gràcies.